Deia Voltaire que no comparteixo les teves idees, però lluitaré fins a la mort pel teu dret a expressar-ho. Aquest és el tipus de ciutat que vull. Vull una ciutat en què hi hagi debat. Vull una ciutat en què hi hagin idees. Vull una ciutat que es mobilitzi pels altres, sense deixar de ser cadascun com és. Però una ciutat com aquesta sols la construirem amb esforç i amb un vot valent. Jo penso que la gent que ens hem aplegat entorn a la candidatura d'iniciativa som o formem part d'aquest tipus de ciutat. Acabaré, doncs, amb aquesta frase de Voltaire, no? Hem de ser molt ferms amb les nostres idees, però tenir la mà molt oberta amb els altres per construir una ciutat plural en un món plural. Qui pensi que ho sap tot, deia el cantant, que no vingui a escoltar-me. Com vosaltres sabeu que no sabeu tot, suposo que per això estoicament m'heu aguantat, i us puc dir, sumarem i seguirem. Clar, jo no sé si traurem un regidor més, perquè aleshores fins al 2037 no puc ser alcalde. Per tant, d'un amunt, i clar, ja un té l'edat pesa. I com tinc moltes coses per fer, ostres, el temps m'abruma. M'agradaria que m'ajudéssiu a donar una sorpresa. Una de les coses que està podrint bastant la democràcia a Espanya i de retruc a Catalunya és que sembla que sols es pot votar a conservadors i a liberals, a liberals, conservadors, a conservadors i a liberals. Sembla que sols poden haver-hi dues propostes. I això és el resultat del vot, però també és el resultat d'una política espectacle. Sembla que això hagi de ser a dos. Mireu, des del 79 mai ha estat tan obertes les eleccions a Girona. I a les municipals compta molt, jo ho crec, el coneixement que tens de les persones i que hi puguis confiar, Jo puc tenir, doncs, molts defectes, puc tenir valors, però n'hi ha un segur que tinc, i és que hi podeu confiar. Moltes gràcies.